Tati, diuen. Voleu que parlem de Tati? És que clar. No, és que aquí ja comença... Aquí ja és tema fumada de porro i jo crec que amb això acabarem ja, Això sí que ja comença les fumades de porro, perquè lo de Tati Castellanos ja sí que em sembla lo next level, ja em sembla. En fi. No, és que si fem això jo ja... No sé, els hi sobren els calés, però... El Girona insiste por Tati Castellanos. El club español ha ofrecido 15 millones de euros ofrecido ya, ¿sabes? Más bonus por Tati. La Lazio ha respondido que vol 20 almenys. Saps? Per Tati Castellanos, 15 milions d'euros. El 25 de desembre, fum. Hòstia puta, tio. És que 15 milions per Tati? Què m'estàs dient? 15 milions per Tati Castellanos, Si no juga a la Lazio i te demanen 20 a sobre, si no juga allà, ha fet 4 gols, crec. Però és que a més ja el coneixes, a Tati. I no era ni titular. I aquí, bueno, perquè em fa 4 al Madrid, però si no... Una cosa, pagues 7 per Dovic. És que és això... I Tati, el que acabes de dir, només li ha fet 4 gols al Madrid. I no va acabar de ser... I la Lazio tampoc és que sigui un equip... O sigui, sí que és dels tops d'Itàlia, però no és el més top. No sé com han quedat a la Lliga aquest any, però... I no jugava massa, vull dir... Valor de 15 milions. En plan titular, vull dir, Valor de 15 milions, que està a 15 milions des de que va arribar a la Lazio. Amb el Girona va pujar 15. O sigui, el valor no ha... És a dir, el Girona va arribar a 15 milions i no ha pujat ni ha baixat. S'ha quedat igual. Hem de pagar 15 milions per Tati. Em sembla raro que no hagi baixat el valor. A mi també, sincerament. Ja, és que també tenia Immobile davant. És que no sé per què va anar a la Lazio, la veritat. Bueno, perquè en veritat estava cedit, Tati, al Girona. Ja, però ara està fitxat per la Lazio. Ja, però clar, era dels New Yorks i volia venir a jugar a Europa, saps? però Poder era l'única opció. Tenia l'Immobile per davant i tot. Jo crec que devia tenir més opcions. Però no sé, té contracte fins al 2028. A mi, sincerament... Jo, sincerament, si paguem 15... És que no sé què estem fent amb els calés. És que no el revaloritzaràs. O sigui, no li trauràs més de 15 a Tati, saps? I és que no el veig de delanter titular del Girona. No, és que no. Mira, l'any passat, mira, no sé. Perquè tampoc tenies massa remés. Tenies a Llistuani, però és que... I ara, tenint la pasta que tens per poder fitxar... Jo què sé. És que prefereixo 1000 vegades l'Abel Ruiz. Jo prefereixo més una aposta. Però ara bé, has de portar... Jo prefereixo, si se te'n va Dovic, Estuani te dona per lo que te dona, prefereixo un jugador de renom que te pugui rendir des del primer moment i una aposta com Abel que no Tati, saps? Us he ficat una enquesta al chat per Tati, ara que som 70 persones. Aviam què opineu de Tati. Us agradaria Tati, sí o no? A mi, sincerament, jo no la veig. És a dir, Tati, per mi és un jugador que, bueno, que va treballa molt sense pilota i tal, però que ens fa falta un davanter amb més gol. Ara bé, poder bé i es fot un fart de fer gols, El que passa és que va tenir una temporada rara a Girona, perquè va tenir aquella depressió, no? Us en recordeu que va tenir aquella depressió després de jugar contra el Barça al Camp Nou, que va fallar aquella tan clara i tal, i no li entraven, i després com va tenir el seu prime. Però... no sé, per exemple, Juglar m'agradaria més. És que Juglar és un nom que ha sonat molt, però no ha transcendit mai, saps? Morata si vingués... Bueno, clar, Morata si vingués sí, però Morata no vindrà pas, saps? O sigui, això sí que és una fumada de porro impressionant. No sé, jo... Sincerament... M'ha semblat raro que el Girona 15 milions per Tati. O això... 80% que no, la gent, no ha passat, o Mitchell està enamorat de Tati. Perquè no pot ser que el Girona ofereixi 15 milions d'euros per Tati Castellanos. És que és impossible. És que jo no la veig per res del món, És que jo la veig, sincerament... No sé si dir-li entre fumada de porro o... Jo la veig... Ui, perdó. Humo. Entre fumada de porro i... Jo no la veig, sincerament. Però bueno. Què ha dit la gent? 83% la gent diuen que el City està interessat a fitxar Dejan Perjonovic, el filial del Wolfsburg, i fa bona pinta. I alguns del Manchester diuen que en realitat és del Girona. Bueno, doncs ho podem mirar. Cuidado. Mira, us agradaria Tati? L'enquesta s'ha acabat, 83% no. Bueno. Contundent.